Benvinguts a la segona conferència del cicle de conferències d'hivern 2021 de la Societat Catalana de Musicologia. És un plaer per mi presentar avui el doctor Lluís Heras, que parlarà del violó tenor, un tema sobre el que, sens dubte, és el màxim especialista del nostre país. El Lluís Heras és cel·lista, és professor de violoncel al Conservatori de Terrassa, té una llarga experiència com a intèrpret, com a professor d'instrument i una llarguíssima trajectòria musical que, de fet, s'inicia ja a l'Escolania de Montserrat fa bé, unes quantes dècades. De totes maneres, no es tracta, ja sabeu, en aquestes conferències de fer un gran panegíric sobre el nostre conferenciant, sinó més aviat d'escoltar-lo a ell. Per tant, com us he dit, avui és aquí per parlar-nos sobre el violó tenor, un instrument fins fa ben poc temps molt desconegut i fins i tot havia estat posat en dubte la seva existència. Per tant, veurem com el Lluís Heras ens explicarà avui què ha estudiat d'aquest instrument, quines són les darreres, diguem-ne, novetats que en coneixem i ens explicarà quina és la seva investigació, de fet, l'essència principal de la seva tesi doctoral, de manera que us deixo amb ell i segur que us interessarà. Moltes gràcies i endavant, Lluís. Benvinguts a tots els assistents. Bé, abans que la família dels violins, també dita família dels violons, fos coneguda com la coneixem avui dia, va haver-hi ben bé un període d'uns 200 anys en què aquesta família va sofrir, va tenir tota una sèrie d'evolucions, va créixer, van haver-hi instruments que van aparèixer, van haver-hi instruments que van desaparèixer, és a dir, pròpiament l'evolució lògica d'una família que va acabar amb el model que tenim ara al voltant de l'últim terç, últim quart del segle XVIII, tal com coneixem avui, el quartet de corda i l'orquestra moderna. Abans d'aquesta època, entre els instruments desapareguts, jo crec que mereix molt l'atenció el cas del violó tenor. El violó tenor és un instrument que està sobradament documentat en tractats europeus del segle XVII i del segle XVIII, i també en algun tractat de casa nostra, i s'ha demostrat que compositors de la talla de Monteverdi, Bononcini, Bach, Tartini van escriure per aquest instrument, entre d'altres. I doncs, per diferents circumstàncies, especialment pel creixement del violoncel, per l'aplicació de tècniques com la tècnica del polze i el creixement cap als registres aguts del violoncel, aquest instrument va anar desapareixent, no tenia massa sentit que continués existint i amb això es va perdre la personalitat d'un instrument que té un timbre molt propi, que dota el conjunt d'un timbre diferent, que equilibra la distància que hi ha entre el baix, que és el violoncel, i la viola, que és el contralt. Així doncs, passaré a continuar amb la presentació. Doncs aquests són els apartats, els continguts que tindrà la xerrada d'avui. Aquesta petita introducció. Com van arribar els violons a la península Ibèrica? Quin ha sigut el seu desenvolupament? Aquest és una doble explicació. Per una banda, és una explicació etimològica. És un seguiment del terme violó, com ha evolucionat al llarg de 400 anys. I, per altra banda, una qüestió organològica. Veurem manuscrits del segle XVII en contraposició a manuscrits del segle XVIII. Parlarem del naixement del violó tenor amb l'evolució aquesta que els explicava des de principis del segle XVI, en quin moment té lloc el naixement del violó tenor i quines són les causes. I veurem un estudi de tessitures que hem fet per la tesi doctoral que vaig presentar
que demostra clarament que hi ha unes tessitures per tiple, unes per contralt, unes per tenor i unes per baix. I finalment farem un repàs a l'organologia en general europea i concretament a l'organologia, als violons tenors a la península Ibèrica. I per acabar, unes mostres iconogràfiques per acabar d'il·lustrar aquest subjecte. Doncs, començant amb els textos que els hi deia, aquí Arnold Dolmes fa referència en el seu llibre de la interpretació de la música dels segles XVII i XVIII i diu que és incomprensible com s'ha pogut deixar davant del violó tenor. Qualsevol formació orquestral, ja sigui de Haydn o Wagner, mostra la seva mancança instrumental corresponent al tenor, com la part del tenor en un quartet vocal. És indispensable en la música. Al no haver-hi un instrument de corda adequat per a aquesta part, els compositors estan obligats a distribuir-la també com saben entre altres instruments. El violó tenor, afinat una octava per sota del violí, doblaria en octaves la melodia dels violins amb naturalitat i enriquiria l'orquestra de diverses maneres. El violó tenor no és un instrument estrany. De la mateixa manera, s'expressava el director d'orquestra Felix Weingartner, que va ser director de l'Orquestra Filarmònica de Berlín i Filarmònica de Viena a principis, les primeres dècades del segle XX. Era un moment que la musicologia estava molta efervescència i ja Wagner havia proposat de modificar l'orquestra. L'orquestra va afegir uns instruments de vent, les tubes wagnerianes, i també es va plantejar l'opció d'incorporar un violó tenor, que finalment no va fer, però Weingartner diu això: si s'afegís un violó tenor a un quartet normal de corda com a cinquè instrument, s'obtindria un quintet amb un bon balanç i amb més riquesa de so. No m'equivoco si auguro un futur brillant per un quintet amb una instrumentació com aquesta. També caldria prendre seriosament l'opció d'afegir un violó tenor a l'orquestra. I finalment, Gerald Hayes, al seu llibre Musical Instruments and Their Music del 1928, també ens diu que entre els fets sorprenents que han comportat la supressió d'instruments, no hi ha cap més difícil d'entendre que la pèrdua del violó tenor. No hi ha res esotèric al voltant d'aquest instrument. Representa una part tan important com qualsevol altra part. Estranyament, tots els entesos coincideixen en això. No només va ser utilitzat al llarg de tot el segle XVII, sinó que també es necessiten obres de Bach i Händel i fins i tot de més endavant. De fet, a la pràctica no ha estat mai oblidat del tot i hi ha hagut diversos intents de fer-lo reviure en una forma o altra fins als temps recents. Però una afinació situada una octava per sota el violí demana un instrument massa gran per ser tocat de braccio. Bé, amb aquests precedents, doncs, s'il·lustra una època en què es van fer intents per retornar el violó tenor. El que passa és que la Segona Guerra Mundial va ser un moment molt traumàtic que va escapçar tota aquesta recerca, que entre altres també duia Hindemith a terme, i va tenir molt recorregut a Alemanya i a la Segona Guerra Mundial doncs, va estroncar i d'alguna manera va continuar posteriorment als Estats Units. Bé, com arriben els violons a la península Ibèrica? A la península Ibèrica els violons es troben a partir de la dècada 1550 a 1560. En el tractat de Juan Bermudo, que Declaració d'Instrumentos, que està escrit entre 1549 i 1555, ell no fa cap menció, quan parla dels instruments de corda, no parla en cap moment dels violons. Parla de les vihueles, de mano, sobretot, i parla dels rabeles com a instruments de corda tocats amb arc i sense trast, afinats amb quintes. Per tant, aquest és una miqueta el punt de partida, perquè en la mateixa dècada, el 1553, trobem que Diego Ortiz publica el Regne de Nàpols, bueno, publica a Roma, però ell residia a Nàpols, el Tratado de Glosses, i el publica simultàniament en italià i castellà. Aquí es veu la portada italiana i es veu com... aquí, un moment, perdoneu. Veiem que aquí anomena In la Música, en la música, Dei violone nuevamente post in luce.
I aquesta traducció literal en la portada castellana veiem que diu en la música de violones nuevamente puestos en luz. Aquesta és la primera vegada que apareix el terme violón o violones en aquest cas en llengua castellana i fa referència a la viola de gamba baixa de forma col·loquial, diguéssim. Ell en aquest llibre parla de la viola d'arco, però de tant en tant fa servir el terme violón i ell mateix diu que és la forma col·loquial per referir-se a l'instrument. Bé, a la península Ibèrica, aquí veiem doncs, la comparació de les dues portades. Posteriorment, 2 anys més tard de la publicació del Tratado de Glosses, arriba a la península Ibèrica la germana del rei Carles I, perquè aquest rei havia decidit abdicar en favor del seu fill, Felip II, i retirar-se al monestir de Juste. En aquest moment, la seva germana, que era la governadora de Flandes, a la cort de Borgonyona de Flandes, va decidir també deixar el càrrec i acompanyar el seu germà en aquest retir. Aquesta senyora va venir a Toledo, a Juste, a fer companyia al seu germà, acompanyada doncs, de tot un sèquit que incloïa doncs, també un cònsort de músics que tocaven uns instruments que es van passar a anomenar violones a la cort espanyola. Aquest és l'inventari a la mort de la reina Maria d'Hongria. Ella va morir el 1558 juntament amb els seus germans i el 1559 es va redactar aquest inventari dels seus béns on doncs, parla de 5 violones de arco que se llaman de brazo. Aquests violons no eren res més que els incipients família del violí que es deien violones en genèric a tota la família. Per tant, segurament els cinc violons aquests segurament incloïen doncs, 4 instruments, un de cada veu i probablement el tiple duplicat. A partir d'aquest moment, fins a finals del segle XVII, és a dir, des de mitjans del segle XVI fins a finals del segle XVII, el regne d'Espanya, en la cort dels Àustries, dels Habsburgs, els violones tindran sempre un significat genèric, és a dir, farà referència al conjunt dels instruments i esporàdicament el tiple s'anomenarà violí. Probablement perquè algun dels instrumentistes era de procedència italiana i, com per exemple Stefano Limido i d'altres, que probablement per influència italiana aquest instrument es va començar a passar de violino a violín. Aquí veiem com el Sebastián de Covarrubias, el tesoro de la llengua de 1611, diu violones, juego de vihuela de arco sin trastes, el tipo de ellos se llama violín, tanyense con el arquillo. Però és una definició prou confusa perquè després, dintre de la mateixa excepció, veiem que també hi situa les vihuelas de arco, que són les que se tanyen con el arquillo i tienen trastes. Tot i que a la península ibèrica les vihuelas de arco se seguiran dient vihuelas de arco sempre, en alguna ocasió, algun diccionari pot definir-los com a violón o violones també. Però, en general, els violones seran la família que nosaltres coneixem avui com la família dels violins. Un cop passada la Guerra de Successió, amb el canvi de segle, canvi de dinastia, amb aquest canvi tan traumàtic que hi va haver, afecta també en un segon estadi del significat del terme violon. A partir d'aquell moment, el tiple de la família sempre s'anomenarà ja sempre, per sempre més violín, és el violí, el contralt, el que era el contralto de violon, passarà a anomenar-se violeta, adoptant una terminologia italiana, i pròpiament el violon serà els instruments baixos de la família, és a dir, el tenor, el baix i el contrabaix. I tots tres es trobaran definits així. Per exemple, en el Tractat de Rabassa, ell parla del violón basso i del violón contrabajo. Però també a mitjans de segle XVIII,
el contrabaix perdrà el terme, el substantiu violon, i passarà a anomenar-se ja definitivament com a simplement contrabajo, només se'l anomenarà per l'adjectiu. I fins als nostres dies, encara avui, l'adjectiu aquest ha passat a ser ja un nom. Ja parlem del contrabaix com a un nom, no com a un adjectiu. Veiem també en aquest diccionari d'autoritat des de 1739 que el centre d'aquesta família és el violí i que el violón és l'instrument parecido enterament al violín, però de dimensions més grans. I com a curiositat, i és un tema important aquest, i els vull remarcar, és que així com hi ha el violón, hi ha la definició de violoncillo i parla d'un violón pequeño. Aquest violoncillo, que es pot trobar escrit com a violoncillo, a vegades com a violonchuelo, violonzuelo, violoncelo, i que finalment acabarà adaptant la grafia italiana i es dirà violoncello, és important que el tinguem present que hi ha aquestes dues mides de violons. Va. Posteriorment, aquí podem veure un cas en què... Això és el segle XIX, però perquè veiem que encara al segle XIX hi havia les parts de violon, hi havia parts de violoncello i parts de contrabajo. Moltes obres tenen aquestes tres parts i les parts són exactament idèntiques. Les unes a les altres vol dir que alguna diferència organològica hi havia entre el violon i el violoncello. Finalment, el 1947, veiem la definició del diccionari de la Real Acadèmia del violón y de un instrumento músico de cuerda y arco de forma casi idéntica al violín, pero de mucho mayores dimensiones y de diapasón más bajo. Entre los instrumentos de su clase equivale al bajo. Veiem que és una definició pràcticament idèntica a la que hi havia hagut dos segles abans, el 1739, en el diccionari d'autoritats. Pràcticament no s'havia modificat. I, en canvi, tres anys més tard, ja violón passa a tenir el significat que té avui, que és contrabajo. Per tant, veiem com l'evolució, aquesta ha sigut l'evolució terminològica dels violons des de la seva aparició a la dècada de 1550, que venen a significar un conjunt d'instruments, un consort d'instruments, com eren els consorts dels instruments del Renaixement, amb el seu tiple, contralt, tenor i baix, i... amb una evolució determinada, arriba 400 anys més tard a dir, a significar només contrabaix. Bé, continuem. Per mostrar quan al segle XVII tots els instruments, tots els violons, tota la família del violí eren violons, és a dir, hi havia el tiple, el contralt, el tenor i el baix, aquí els he portat una mostra de manuscrits. Per exemple, aquesta de Pau Lleuger és una part de violó. Veus? Aquí especifica l'instrument, però és amb clau de sol. Una altra part amb clau de sol, aquest és interessant veure que no es veu molt bé, és una mica borrós, però diu tiple para un violón pequeño. Aquesta seria una altra part, escrita en una altra clau, que també era la clau de tiple per un cor d'una església. És amb clau de do en primera. Aquí veiem un cas en clau de do en tercera. I en aquest cas, com que l'obra aquesta en concret de Felip Olivelles està escrita en la tècnica de claus altes, caldria fer la transposició i, per tant, en realitat és un violó tenor. No és un violó contralt. En canvi, aquest cas de Francesc Valls sí que és un violó tenor, perquè és escrit en claus reals i en clau de do en tercera va escriure aquest tono. Aquí veiem un cas molt curiós. Aquest és un dels pocs compositors que encara seguia especificant el nom i l'adjectiu de l'instrument. Aquest és Martínez de Arce, a la catedral de Valladolid, que escriu violón en clave de tenor. I la clau de tenor és clau de tercera, però un altre cop aquí estem en un cas de claus altes. Veiem que l'acompanyament està en clau de do en quarta i caldria fer la transposició. Però del mateix compositor tenim aquest altre cas
d'aquest villancico a Belén esta noche, que especifica violon tenor, està amb claus normals i amb claus reals, i veiem que aquí amb clau de fa l'acompanyament, amb clau de don primera el tible solista i amb clau de don quarta el violon tenor. Bé, aquesta és una part d'acompanyament, no ha sortit el títol, aquesta és una obra de Sebastián Durón de la Catedral de les Palmes, i aquest és un baix però escrit en clau de fa amb tercera. És un exemple una miqueta curiós. I aquest és un cas típic de violon, que és un tono de Joaquín García, també de la Catedral de les Palmes. Això ja és principis del segle XVIII. Bé, doncs totes aquestes partitures que hem vist, que totes corresponen a un instrument anomenat violon, sense més especificació que la clau en què està escrit, a partir del segle XVIII ja no és així i les parts de violon només seran o en clau de don quarta o en clau de fa. I en aquest cas, el que preocupa o el que increpa a qui estudia això és que per què les parts en clau de don quarta n'hi ha tantes i exclusivament en clau de don quarta. No té massa sentit que fos per un instrument baix com el violoncel que coneixem avui. Encara que avui dia el violoncel, el repertori que té després de Beethoven, doncs els grans concerts romàntics, les grans sonates romàntiques del segle XX tenen grans parts en clau de don quarta, totes i cada una d'elles tenen les seves parts en clau de fa i fan servir l'acord de do. I els compositors abarquen, fan la totalitat dels recursos d'aquests instruments. No, i, per tant, és molt estrany perquè haurien els compositors del segle XVIII d'escriure per un violó baix en clau de don quarta exclusivament i en una tessitura desplaçada del centre de gravetat propi d'aquell instrument. Aquí veurem manuscrits diversos. Bueno, aquest és el mapa dels arxius on he buscat totes les partitures i veurem en verd on hi he trobat parts per violó tenor obligat. Per tant, veiem que era un instrument molt estès per tota la geografia peninsular i, per tant, tenia la seva importància. Aquest repertori per violó tenor no és... És un tant per cent molt petit si es compara amb la totalitat del que s'ha escrit i que es conserva en els arxius, però és molt, molt remarcable en termes absoluts. Aquí els hi posaré uns exemples. Per exemple, això és una lamentació de Tomàs Milans. I aquest és un cas molt interessant perquè té un àmbit molt ample i fa servir des de la clau de fa i arriba fins un do, veiem el do 1, que seria la corda més greu, però arriba a fer servir fins i tot la clau de don tercera, és a dir, que és una mica un cas similar al de la sisena suite de Bach, que en general està tocant en un registre tenor, però esporàdicament posa notes al baix. Un altre cas, aquest seria una partitura de Francesc Valls, el motet Quem ad modum desiderat, que és una obra magnífica, absolutament una part magnífica de violó tenor, absolutament en clau de don quarta, de dalt a baix. El mateix és el cas aquest d'un miserere de Jaume Caselles a la Catedral de Toledo, o aquesta obra, que veig que no ha sortit el títol, en tot cas és una lamentació de Josep Mir i Llussà del Convento de l'Encarnació a Madrid, una lamentació, una part de violó esplèndida, amb un cert virtuosisme i sempre acompanyant, concertant amb la veu cantada. Com poden observar, està escrita completament de dalt a baix, en clau de don quarta, en cap moment necessita la clau de fa. Aquest és un cas curiós perquè és de Corselli, mestre de capella a la Real Capilla, que escriu aquesta lamentació a solo con violines i violones, no violeta, violones, i curiosament aquesta part, el primer violon,
està escrita exclusivament en clau de don tercera. És un cas curiós, però passava algunes vegades que el primer violó estava escrit en clau de don tercera i el segon violó, si era dos violons, estava en clau de do en quarta. Potser era per estalviar ratlles addicionals al copista o el que fos, però en tot cas no és per un instrument contralt, és per un instrument tenor. Aquesta és una altra part molt exuberant del mateix Corselli, també de la Real Capilla. És un solo de violó tenor molt espectacular. I aquesta també és una altra part magnífica de Narcís Casanovas. Això ja està escrit a la dècada de 1780, és a dir, estem acabant el segle XVIII i té aquesta part tan esplèndida d'acompanyant un duo que és l'Audistema Specialis i que té una part, aquesta part de violó concertant tan bonica. Aquí entrem en contacte amb el compositor Antonio Rodríguez de Ita perquè els hi vull ensenyar una curiositat. Aquest és el llistat, el catàleg de les lamentacions de Setmana Santa de l'any 1781 d'aquest compositor del Convento de la Encarnación a Madrid i veiem que doncs, ell va escriure doncs, per tot tipus d'instruments, entre els quals doncs, aquests per a violines, flautes i violones obligados. I el mateix Ita escriu doncs, per instruments en clau de do en quarta, però també té un parell d'exemples curiosos que val la pena remarcar, que és aquest que diu com violines, flautes i viola obligada. Però aquesta viola, quan vas al paper de la viola, et trobes que diu viola tenor obligada. I finalment, veient la partitura, veiem que és exactament igual que una part de violó. És a dir, és el tema de la nomenclatura. Això seria una part per un violó obligat, per un violó tenor, però pel que sigui, pel motiu que fos, potser pel número de cordes, no ho podem saber exactament, o s'hauria de fer una recerca molt, molt concreta a què referia, però en tot cas les parts de violon i les parts de viola tenor obligada són pràcticament idèntiques i pel mateix tipus d'instruments. Aquí en veiem una altra, viola obligada, Oración de Jeremías a solo, de l'any 83, i veiem doncs, també que és un instrument en clau de do en quarta, de dalt a baix totalment. A més, aquí veiem l'acord típic, aquest acord amb una quinta i una sexta, que és l'acord típic pels instruments afinats en quintes. Per tant, això demostra que aquest era un instrument afinat en quintes, però aquest probablement necessités també cinc cordes perquè aquí hi ha una nota que és un mi per sota del sol si fos un violó tenor afinat només en quatre cordes. Aquesta és una part també interessant. Aquest és una part, Elecce in Veritatem, una part d'un miserere de Rabassa que es troba a la catedral de València i que gairebé tot està escrit en la tessitura del tenor. Veiem aquí la clau de tenor de dalt a baix, pràcticament. I aquí, a la part final, fa algunes incursions cap al baix i necessita aquestes dues notes i aquestes dues d'aquí. Ja no hi ha un parell més per aquí, però són les notes amb un acord de do. És a dir, aquest seria un cas també per un instrument pròpiament de cinc cordes. Es podria tocar amb un instrument de quatre, però queda més desofegat i menys tens en un instrument de cinc cordes. Aquesta és una altra part també espectacular de Jaume Caselles. Això és una tècnica violinística que s'assembla molt a la tècnica que feia servir Bononcini en les seves sonates de violoncel. Aquí, encara que fa servir la clau de fa i combina la clau de fa amb la clau de do en quarta, en cap moment baixa per sota del sol 1. Per tant, això es podria tocar amb un violó tenor afinat per una octava per sota del violí. Finalment, aquí veiem una altra part espectacular de Miri Lluçà, que aquesta és pràcticament tota en clau de do en quarta, però té tot un passatge aquí que podem veure en clau de do en primera que arriba fins a un la bemoll 4, que és molt agut, que si es toqués en un violoncel modern
arribaria a un límit que no sé si els batedors del 1750 estarien preparats per aquesta nota. És a dir, és molt probable que aquesta peça inclogués un acord de mi i necessités un acord de mi i a la vegada un acord de do, perquè també hi ha un passatge en clau de fa que arriba fins aquí baix. Per tant, estaríem parlant també d'un instrument de 5 cordes. Bé, els hi passo a explicar ara de forma breu quina és la seqüència del naixement, com va néixer el violó tenor, com es va desenvolupar en termes generals, en el context europeu en general. Bé, aquesta és la famosa pintura, el Concert dels Àngels, que es troba a Santa Maria dei Miracoli, a Saronno, a prop de Milà, un fresc pintat per Gaudenzio Ferrari i tradicionalment es considera aquesta la pintura on hi ha les primeres representacions dels instruments de la família dels violins o família dels violons al conjunt. És a dir, aquí, en aquest àngel, el veiem d'esquena, això seria el violí tiple, o sigui, el violí pròpiament. Aquest seria el contralt tenor, perquè en aquesta època el contralt i el tenor es tocaven en el mateix instrument, una mica igual que ara, i el baix. Aquest era el baix, que com poden observar, comparat amb el cos de l'àngel, era de dimensions relativament petites. Aquesta representació pictòrica de Saronno coincideix amb la definició que fa Martin Agricola el 1529, en la que presenta per primer cop tres instruments que podríem dir que és la gènesi de la família del violí. Ell presenta tres instruments amb un sistema global de quatre quintes on la corda més greu del tiple està afinada a l'unissó amb la corda del mig del tenor contralt i a la vegada amb la corda més aguda del baix. I està entre un fa 1 i un la 3, que són notes doncs, que, on hi ha certa concordància harmònica. Tres anys més tard que Agricola escrigués aquest tractat, Hans Gerle va dir que en cas de que es toqués a quatre veus, caldria posar una quarta corda en el baix, que seria un si bemoll en la part del greu, i pujar tot el baix un to, és a dir, afinar-lo a l'octava baixa del do, sol, re, la, que donarien el tenor i el tiple junts, que seria l'afinació que actualment té el violoncel. Això vol dir que ja en aquell moment aquest sistema de tres instruments de tres cordes per quatre veus demostrava que havien de ser veus que es movien amb uns paràmetres molt estrets, amb uns registres molt estrets. A mesura que la música es va anar evolucionant, es va anar eixamplant els registres, també la família dels violons va haver d'anar creixent i ja Lanfranco, el 1533, presenta aquest nou esquema. És a dir, és el mateix que Agricola, però ja afegeix de forma fixa una quinta més en el baix. 20 anys més tard, trobem que Philibert Jean Beffer ens presenta ja els mateixos instruments, però els ha fet créixer, l'instrument central el fa créixer amb una quinta cap a l'agut i el tiple també amb una quinta cap a l'agut, de tal manera que aquest tiple té l'afinació que actualment té el violí. Aquest instrument central, el tenor contralt, passa a tenir l'afinació que actualment té la viola i el baix conserva l'afinació que proposava Lanfranco amb una quinta més cap al greu. De tal manera que, havent pujat dos instruments cap a l'agut i un instrument cap al greu, l'equilibri aquell que tenia Martin Agricola al principi es desfà i hi ha un cert desequilibri en aquesta zona. I en la segona meitat del segle XVI apareix un nou instrument que és presentat per primera vegada per Ludovico Zacconi el 1592 com a el violó tenor, tal qual el coneixem avui. És a dir, ell conserva les
les tres quintes iguals del violó baix, les del contralt, les del tenor i les del tible i afegim aquest tenor. Curiosament, aquest tenor que ell presenta l'any 1592 i tenint en compte que Ludovico Zaccone havia sigut músic amb Orlando di Lasso a l'orquestra del duc de Baviera, curiosament, en aquesta famosíssima pintura de la capella d'Orlando di Lasso a Baviera, ens podem fixar en un instrument aquí en segon pla, que és aquest d'aquí, que és bastant més gran que aquest que probablement, en comparació amb el cap del seu intèrpret, sigui un contralt o un tible gran, i aquest que seria el baix, doncs aquest és molt probablement que es tracti d'un instrument tenor, sens dubte. De fet, si es fixen en aquest instrument en comparació amb el que hem vist a la cúpula de Saronno, el baix aquell, no són gaire diferents i és probable que si mirem enrere, el baix original que tenia el fa, el do i el sol, tenia unes dimensions que afegir-li una quinta cap avall significava crear un instrument més gran amb tota seguretat. En canvi, probablement es podia aprofitar aquell instrument de tres cordes per afegir-li una corda cap a l'agut i convertir-lo en un tenor. De fet, aquest instrument serà afinat amb fa 1 o amb sol 1, està contemplat en molts tractats, en alguns com a tenor i en alguns com a baix. És aquest instrument, a vegades està en sol, a vegades està en fa, de la mateixa manera que el baix a vegades està en do o en si bemoll, i es troba aquí. Com podem veure, jo titulo tractats que descriuen un violó de quatre cordes afinats per quintes a partir de fa 1 o sol 1. I també podria haver dit que a vegades és considerat tenor i a vegades baix de petites dimensions. Però en tot cas és un instrument que incorpora una corda mi o una corda re que el fa ideal per la tessitura del tenor. Està descrit a Zacconi, a Banchieri, com a primo violino per il basso, a Pretorius també el defineix com un baix, Hitzler, Mersenne el defineix com com el tall, Kircher com un violone i Tosca, el 1715, el defineix com a un instrument, com un violon tetracordo. Ara aquí veiem la definició de Tosca. Tosca presenta en el seu tractat tres violons diferents. Per una banda, aquí està barrejat una mica perquè diu concordància del violon tetracordo, això és aquí. Concordància del violon hexacordo, que és aquest d'aquí, que és la viola de braç, la viola d'arc, i concordància del violon de 12 cuerdes, que és un instrument que jo no he sabut identificar. Però en tot cas, el que ens interessa, que és la concordància del violon tetracordo, veiem que això és clau de fa, per tant, això és un sol, sol 1, sol, re, la i mi. És exactament la definició de violó tenor. A part de tots aquests tractats que he anomenat, hi ha una definició molt important feta a mitjans del segle XVIII pel Joaquim Quants en el seu tractat per flauta travessera, quan parla dels diferents instruments de l'orquestra i parla del violoncel, diu un violoncel·lista que a més d'acompanyar també vulgui tocar solos haurà de procurar tenir dos instruments, un per als solos i un altre per acompanyar en les grans orquestres. Aquest últim ha de ser més gran i amb cordes més gruixudes que el primer. Aquesta definició que podria passar més o menys desapercebuda i que pots pensar bueno, que sí, sempre hi ha hagut potser violoncels una mica més grans, una mica més petits, engloba una definició molt, molt, molt interessant perquè ens està dient explícitament ens diu que hi ha un instrument més gran amb cordes més gruixudes i implícitament això comporta que hi ha un instrument més petit amb cordes més primes. Quan un té un instrument més gran i un instrument més petit i el vol fer convergir en la tessitura, el que fa és que posa les cordes primes a l'instrument més gran i les cordes gruixudes a l'instrument més petit, per tal que aquests dos instruments puguin tocar la mateixa tessitura.
quan ella està proposant que hi ha un instrument més gran amb cordes més gruixudes i un instrument més petit, per tant, amb cordes més primes, el que ens està dient és que tenim dos instruments diferenciats de tessitura. Per tant, d'alguna manera ens està definint que, en general, quan el violoncello es feia servir pels solos, i trobem molts exemples amb solos de violoncel amb la música europea en clau de Don Quarta, molt probablement aquest violoncello, que no deixa de ser un diminutiu de violone, el violoncello era un instrument, podia ser un instrument amb una corda mi. Aquest és un altre cas d'instrument que ja els he mig avançat abans al parlar dels manuscrits del segle XVIII que tenien notes en clau de fa i notes en clau de don tercera. Aquest és la suma del que seria l'instrument, el violó baix i el violó tenor. És el violó de cinc cordes. Per una banda té el do, sol, re i la del baix i el sol, re, la i mi del tenor. Aquest instrument forma part també de l'evolució dels violons. Com hem vist en la història, aquella breu història i esquemàtica que els he fet de la història dels violins, que van començar sent instruments de tres cordes i mica en mica van anar afegint quatre cordes. Mersenne, en el seu tractat, hi ha un apartat que diu que de la mateixa manera que els instruments de quatre cordes van substituir els de tres cordes, ell pronosticava que el mateix passaria amb els de cinc cordes, que acabarien substituint els de quatre. Diguéssim que no la va acabar d'encertar del tot, però sí que és cert que en aquella època ja s'experimentava amb aquest tipus d'instruments i, per exemple, aquest és un magnífic instrument de cinc cordes, un violó tenor baix, fet pels germans Girolamo i Antonio Amati, els fills d'Andrea Amati, el fundador de l'Escola de Cremona, que van una miqueta, aquest és l'instrument que va servir de model, i d'instruments com aquest de cinc cordes se'n troben des d'aquí a inicis del segle XVII fins a finals del segle XVIII. Per tant, aquest és aquest instrument que serviria per tocar obres, doncs aquest seria un instrument propi per tocar a la sisena suite de Bach. Pensem que la sisena suite de Bach és una obra que és pròpiament per un tenor, no és per un violoncel baix. És una obra que té al voltant de 3.500 notes i que d'aquestes 3.500 notes, només un 1%, 39 notes, estan per sota del sol 1, que fan servir la corda do. Per tant, és pròpiament una obra per a tenor. La seva tessitura està ubicada en el registre tenor, però té l'avantatge de tenir la corda do i poder fer alguns baixos en aquest registre. Aquests són els tractats que defineixen aquest violó tenor de cinc cordes, o podem dir violó baix tenor de cinc cordes. Des de Hitzler, Brossard, el seu diccionari de música, Matheson. Llavors, aquí tenim Walter, Eisel i Zettler, que pròpiament en els seus llibres, en els seus tractats, copien la definició de Matheson. Mozart en parla ja com un instrument obsolet. Quan ell parla del violoncel, diu abans tenia cinc cordes, ara ja no, ara ja en té quatre. Vol dir que les cinc cordes hi havien sigut, segur, però tot i així, el 1758, Jacob Adlung segueix parlant del violó de cinc cordes com un instrument totalment vigent, i Benjamin de la Borde també en parla també com un instrument ja del passat. Però en tot cas està més que definit i segurament en voga a la primera meitat i part de la segona del segle XVIII. Aquí els hi presento una... Per l'estudi de les tessitures que vam fer aquestes plantilles, que són aquesta mena de calaixos. Aquest seria el calaix que englobaria, diguéssim, la tessitura del violó baix, actual violoncel. Això seria el calaix de la viola i el calaix del violí. Aquí es veu el forat clar que deixa el tenor i que hem passat a omplir-lo d'aquesta manera. Aquest tenor pot ser de quatre cordes, com seria aquest cas, o podria ser un tenor de cinc cordes,
afegint-li aquestes dues cordes. Aquí podem veure, un cop ja fet l'estudi, vam realitzar una aplicació informàtica que permetia, a través d'una partida, calcular el temps de permanència de cada nota durant l'obra, de tal manera que es podia establir percentatges i amb aquests percentatges s'establia una nota mediana. Per tant, es pot establir tant un àmbit que té una nota més greu i una nota més aguda, però que l'àmbit només denota això. A vegades l'àmbit pot tenir una sola nota sol 3, però, per exemple, pot ser que no hi hagi cap altra nota fins a un re 4, podria ser. Per tant, l'àmbit és una mica ambigu per presentar-lo com a estudi de tessitura, i, en canvi, això és un sistema una mica més acurat que et dona una mediana. La mediana queda marcada entre aquests dos triangulets i això és l'aplicació. Com més fosc és el color, vol dir que més vegades aquella nota té presència en la partitura. Aquest és un cas de comparació. Si no hi hagués el violó tenor, com ens passa avui en dia, per exemple, avui en dia no tenim un violó tenor en la música actual. Llavors, aquesta part es tocaria de ben segur amb un violó baix, amb el violoncel, i quedaria en aquesta tessitura, com es pot veure, bastant desplaçat del centre de gravetat de la tessitura, però com que la tècnica del violoncel moderna ho permet, no és cap problema, es toca en aquesta tessitura. Però, com es pot veure tant en l'aplicació en el màstil, que aquí pujaria fins més enllà de l'harmònic central, en aquesta es veu que encaixa perfectament aquí en l'apartat, en la tessitura del tenor, i també es veu que encaixa perfectament en unes posicions molt més relaxades pel so, per la corda d'un violó tenor. Aquí els hi posaré un exemple una miqueta extrem similar al que seria la sisena suite de Bach. És a dir, és un instrument, és una part d'aquesta lamentació de Rodríguez de Hita en què té poques notes per sota del sol 1, que seria aquesta línia aquí, el sol 1 només té uns quants mis i uns quants dos que fan aquesta funció de baix, i en canvi el gruix de la tessitura es mou en aquest àmbit, de tal manera que la mediana queda aquí, en el mi bemoll 3, que és bastant aguda. Això aplicat, si això es toqués amb un instrument baix de quatre cordes, com seria un violoncel modern, pràcticament arribaríem al segon harmònic. Aquest és el primer harmònic, aquest és l'harmònic de la meitat de la corda. Això seria el final de la quarta posició. És a dir, en general, els instruments en l'època barroca no acostumaven a passar d'aquí. Podien passar fins a l'harmònic, potser alguna nota més, però no tant, no era el més habitual. El més probable és que aquesta peça, que també necessitava un acordador, encaixava perfectament amb aquest dibuix del violó tenor de cinc cordes. I si veiem l'exposició en un instrument de cinc cordes, queda molt més centrat, sí que puja fins a la quarta posició, no arriba ni a l'harmònic central, però queda molt més relaxat, la corda mediana queda en la segona corda, no queda en la primera, i, per tant, tot queda més repartit en el que és la tessitura pròpia de l'instrument. L'anàlisi del resultat de l'anàlisi de les tessitures ens ha donat, que, després d'analitzar un centenar d'obres, que el violó tible, les medianes, es queden entre el La3 i el Fa4, que el violó contralt entre el Re3 i el La3, que el violó tenor té una tessitura molt determinada entre el sol 2 i el re 3, i que el violó baix també té, no estic parlant de parts de continu, sinó de parts solistes. Entre aquestes obres hi ha els preludis de les cinc primeres suites de Bach, i dona les medianes entre la 1 i sol 2. Bé. A continuació, els hi passaré a parlar una mica dels instruments que reforcen aquesta teoria.
Aquesta foto que veuen mostra tres tipus de, diríem, actualment diríem tres tipus de violoncels. Serien tres violons diferents. Aquí veiem aquest, el més gran, seria un violó que tindria una caixa del voltant de 80 centímetres i que seria el violó baix per excel·lència al segle XVII. Per contra, aquí tenim el violó de 70 centímetres de caixa, que és el violó també que juntament amb el de 80 centímetres era el més comú al segle XVII i faria les funcions de tenor. Aquest que veuen aquí al mig és el violó de 75 centímetres, que també se'n va construir algun al segle XVII, però no tants, i que va ser qui el va popularitzar i va trobar aquesta mida de compromís i el va estandarditzar ja per sempre més i que ha passat a ser el violoncel modern, és Stradivari. És el violoncel de 75 centímetres de caixa. És un compromís entre el baix i el tenor. La doctora Priscilla Parson, de Wisconsin, va fer un estudi sobre 139 instruments considerats violoncels que anaven des dels 46 centímetres pràcticament fins als 80 centímetres de llargada de caixa. I els va seleccionar en tres grups, el violoncel 1, el cello 2 i el cello 3, dels quals doncs, 79 exemplars eren entre aquestes mides. Gairebé tots, dos terços d'aquests, estaven al voltant de 70 centímetres, que això, si s'hi fixen, 70 centímetres és el doble de la llargada d'un violí. Un violí estàndard fa entre 35 i 36 centímetres, generalment 35 i mig. O sigui que un violó de 70-71 centímetres és exactament el doble que un violí, per tant, és l'instrument ideal per ser afinat una octava per sota del violí. I, per tant, és un instrument que permet perfectament un acord de mi. En canvi, els violons baixos de 73-76 centímetres, que seria el model Stradivari, ja no permeten un acord de mi. Seria tan prima que es trencaria de seguida i ja no cal dir els violons baixos del grup cello 3 fins a 80 centímetres. Aquests, cal dir que amb l'evolució durant el segle XIX, finals del segle XVIII, principis del segle XIX, molts d'aquests instruments de 76 a 80 centímetres van ser retallats, n'hi ha molts casos, i alguns dels més petits de 73 centímetres van ser ampliats per convergir tots en la mida central. En l'estudi que nosaltres hem fet, hem trobat un total de 28 instruments fets a la península Ibèrica, molts a Barcelona, alguns a Madrid, i entre aquests, 6 exemplars correspondrien a l'instrument tenor, 9 exemplars a lo que és el violoncel estàndard i 13 exemplars al violó baix de grans dimensions. Els asteriscs vol dir que entre aquests exemplars n'hi han dos, d'aquests tres exemplars n'hi han dos que han sigut retallats a la mida de 75 centímetres i entre els 6 exemplars d'aquests més petits n'hi ha un que ha sigut ampliat que es conserva al Museu de la Música de Barcelona, com poden veure. És un magnífic exemplar de Nicolau Duclos que originalment el seu marge, el seu final era aquesta corba d'aquí i aquesta corba d'aquí. I per la part del darrere té aquestes fustes decorades tan boniques que amplien fins als 75 centímetres. Originalment tenia una mida de 68 centímetres i mig de caixa. O sigui, pràcticament encaixa perfectament amb el doble del que seria la llargada d'un violí. I, curiosament, en una col·lecció privada d'Olot es conserva un instrument germà d'aquest que no va ser ampliat i que està fet segurament amb el mateix motllo perquè mesura exactament el mateix, 68 i mig, i és un tenor magnífic que es conserva perfectament. Bé, dir que aquests instruments, la presència d'aquests instruments tenors més petits del que és comú en els violoncels demostren que hi havia uns instruments tenors que permetien
que permetien encordar un instrument com a violó tenor i, per tant, tocar aquestes partitures que hem vist abans. Ara veiem uns exemples d'iconografia. Aquest és un cas... Bé, el tema de la iconografia cal prendre'l amb totes les precaucions. És a dir, aquí ja hi entra la subjectivitat de l'autor, com ell interpreta el que veu. De totes maneres, és interessant, els hi he posat només quatre exemples, per veure que l'organologia en aquests segles, en el segle XVII, era molt diversa, molt més diversa del que pensem actualment. I, per exemple, aquest instrument, que proporcionalment podria ser perfectament un violí, d'acord amb el cos de l'intèrpret, comparat amb aquest, veiem que aquest no és ni dues vegades al llarg d'aquest. Aquest seria perfectament un tenor segons els càlculs que faríem. Un altre cas seria aquest violó que està en un quadre a la sacristia de la catedral de Toledo. És un violó molt curiós perquè, tot i que la forma, les efes, denota de la família dels violins, és un instrument de sis cordes, té una mida que és més gran que un contralt, però probablement sigui més petit que un tenor. No, és difícil de catalogar, saber exactament a què corresponia. En tot cas, segur que és més gran que un contralt. O és pròpiament un tenor, perquè segur que és més baix més petit que un baix. Un altre cas, aquest és un exemple d'un gravat que es conserva al Museu d'Art de Girona, probablement per la vestimenta de l'individu, situat a cavall dels segles XVII-XVIII, que és just l'època de gran esplendor de la viola d'espatlla. Això és una viola d'espatlla, que la viola d'espatlla és una forma més que podia tenir el violó tenor, perquè era una manera que tenien els violinistes de tocar el baix. I aquí veiem encara un últim exemple a la Basílica Santa Maria de Mataró, uns àngels músics. Aquest instrument, caldria veure quin instrument era originalment, però a mi em sembla que té unes dimensions relativament petites i podria correspondre a un tenor, potser és un baix de mides petites. I bé, a mi em sembla que amb aquests exemples doncs jo els hi poso fi a aquesta presentació i quedo a la disposició seva per respondre les preguntes que puguin tenir. Cada vegada que et sento amb les explicacions, sempre em quedo amb ganes de més i amb detalls, etcètera, no? I sempre veig coses que penso, això li voldria preguntar, tal. Jo, de totes maneres, demanaria al públic que, si voleu intervenir, sisplau, en el xat podeu fer preguntes i els hi transmetem a la Lluís, ella els pot veure, jo també els hi puc llegir, si convé. Bé, això per una banda. De tota manera, agafant-me aquí ara l'últim, ja, bueno, ja saps que a mi el tema iconografia m'interessa especialment, i a mi per aquest ara que aquest instrument de Toledo m'ha cridat l'atenció, justament, que és un instrument de sis cordes. Ja sé, tu has avançat molt ben dit i molt clarament que la iconografia té un marge, diguem-ne, molt clar d'inventiva de l'artista, però em pregunto, hem estat parlant tota l'estona de la família del violó barra violí, per entendre'ns, has estat parlant de les quatre cordes, de les cinc cordes, la possibilitat d'instruments de sis cordes en el context organològic, entenc que no tenim instruments amb aquestes característiques, però tu creus que és una possibilitat oberta? És una possibilitat, ja que està contemplada en alguns tractats. Per exemple, Hitzler parla de tres baixos, parla d'un baix de quatre cordes, un baix de cinc cordes i un baix de sis cordes. I què passa? Que en el cas de les cinc cordes i de les sis cordes, ell no els defineix
afinats per quintes. És més semblant a una afinació per quartes o una barreja de quartes, quintes. I el mateix passa amb Matheson. Matheson també parla, quan parla del violoncel, parla violoncel, viola baixa o viola d'espatlla, diu que és un instrument des de 4, 5 i fins i tot 6 cordes, com una possibilitat una miqueta alternativa. Ell parla de les 4 i les 5 cordes. De fet, em sembla que en el cas de Matheson parla directament de 5 cordes. Ara ho dubto, però en tot cas diu el que sí que és clar, diu i fins i tot pot ser de 6 cordes. Per tant, és per què no? El que passa és que una de les dificultats dels instruments de 5 cordes afinat amb quintes, com és el cas d'aquest violó que he presentat, o que seria el propi pel instrument per tocar la sisena suite de Bach o així, és que és un instrument que amb 5 cordes abarca 2 octaves i més una tercera, que és més que el que abarca una viola de gamba de 6 cordes que abarca exactament 2 octaves. I, per tant, el compromís de so entre una corda greu i la corda més aguda és d'una complexitat bastant gran, perquè pels constructors d'instruments no és fàcil trobar les proporcions de l'instrument idònies perquè aguantin bé una corda mi i una corda do, a dues octaves i una tercera distància. No, és interessant, no? És un tema interessant perquè també faria, no et diria replantejar, però sí considerar algunes de les observacions fetes amb les partitures, l'estudi tu mateix que has fet, que podria en algun cas, segurament en pocs, pel que tu has comentat, plantejar la possibilitat d'instruments de més de 5 cordes, fins i tot, en el repertori, vull dir. Per tant, en fi, és la... Definits ja ho estan. La iconografia ens en pot mostrar exemples, però no, de moment no sembla que serien casos una mica extraordinaris. No, i a més, el que parlàvem de la iconografia, que tu has posat el cas de Saronno, clar, el cas de Saronno, a banda de que sí, que hi ha aquesta família de violins, que probablement és de les primeres representacions, també és veritat que en el conjunt d'instruments d'aquella volta, d'aquella capella, d'aquell fresc, diguem-ne, hi ha instruments en fi, que alguns qualifiquen de molt fantasiosos, per tant, detalls, almenys, organològics molt fantasiosos. Per tant, fins i tot aquí hi ha coses que se'ns escapen, no? No, el que passa és que en el cas de la família del violí, aquesta representació de Saronno és bastant important perquè coincideix en el temps amb aquestes primeres presentacions en tractats com Agrícola. És pràcticament contemporani i coincideix, té aquestes coincidències que fa que aquesta representació, aquesta primera menció que fa Agrícola, doncs puguem situar el naixement d'aquesta família ben bé a principis del segle XVI. Sí, sí. No, sens dubte. La representació, a més, és extraordinària i aporta dades cronològiques, com dius tu, molt, molt, molt importants. No sé si aquí veig que hi ha una pregunta del Xavier, un comentari del Xavier Dufí. Vol preguntar sobre un instrument que has esmentat molt de passada un cop i que voldria saber si és un instrument de la família dels violons. En manuscrits, concretament del segle XVIII, diu ell, he vist un instrument anomenat violetta i no recordo en quina clau està escrit. Podria explicar si, en relació amb els instruments que has explicat, la violeta hi té alguna relació? I, per altra banda, la qüestió dels arquets, se n'ha fet algun estudi morfològic, entenc que al llarg de tot aquest període? Val. Bé, dues coses. La violeta. Violeta, efectivament, violeta és a partir de principis del segle XVIII, en el moment en què canvia la terminologia i que violon deixa de ser el genèric per tota la família, els violones passen a ser només els greus de la família i els dos instruments més aguts, doncs el tiple és el violín, i el contralt és la violeta. La violeta és exactament la viola, el que avui coneixem com a viola. I
que es digués Violetta és l'adaptació del terme italià que feien servir a Itàlia per dir aquest instrument. Aquesta és la relació. Estem parlant del contralt de la família, vaja. De fet, tant, si vostè tingués l'ocasió de veure la guia de principiantes de Pere Rabassa, veurà que allà està definit així. Diu, Violeta, este es el contralto de los violines. I més clar, en aquest cas, impossible. I sobre els arquets? Bueno, sobre els arquets, aquest és un tema que jo no l'he estudiat, però que està molt estudiat. Es pot seguir l'evolució de l'arqueteria des de ben bé els inicis fins que Tourte va dissenyar l'arquet com avui dia el coneixem a finals del segle XVIII, i hi han diversos models, però no hi han models més del segle XVII que no permeten que són menys dinàmics, diguéssim, i en canvi arquets del segle XVIII més arquejats, més bueno, però no és la meva especialitat, no li podria ara aclarir aquest tema. D'acord. Hi ha un missatge també del Nuno Méndez que et saluda i et felicita i fa Gràcies. També unes consideracions, unes preguntes. Diu, ja que feu referència a la península Ibèrica, heu estudiat exemples d'instruments a Portugal, violoes, recoes, etc. Al Museu de la Música de Lisboa hi ha exemples també d'alguna tractadística. En relació al motet de Valls, diu, tenia entès que justament era una obra més idònia per la viola de gamba. Amb en Sergi Casademunt l'hem estudiat i enregistrat d'aquesta forma. Algun comentari en concret? Violeta, diu el Nuno, encara és el nom de la viola contralt en portuguès. Va. Bueno, hola, Nuno. Moltes gràcies per les preguntes. Bé, la veritat és que d'instruments portuguesos no he estudiat cap. És veritat que parlem de la península Ibèrica una miqueta així en general, i a vegades ens oblidem que Portugal també hi és. Però també parlem de la península Ibèrica perquè abans del segle XVIII el regne d'Espanya no tenia la definició que té actualment l'estat espanyol, i per tant és una terminologia una mica més complexa. No hem estat mirant instruments. El que sí que vam estar mirant és en l'estudi de l'etimologia, el que vam descobrir amb tot un seguit de corpus de diccionaris portuguesos, és que fins a finals del segle XVIII, en portuguès, el violí es deia Rebeca o Rebeca, i el violó Rebecao, i que el terme violó no va entrar fins a finals del segle XVIII i segle XIX. No sé si estic molt allunyat, això és aquest és el resultat de la recerca. Quant al motet de Valls, efectivament, és un tema que jo també he parlat amb en Sergi Casademunt, i és possible, és una partitura escrita en clau de don quarta. No vol dir que no pugui ser tocat amb una viola, però és el que és estrany és que en general quan feien referència als violons feien referència a la família del violí. De totes maneres, sí que és veritat que hi ha un passatge amb uns acords de difícil interpretació en un instrument de cinc cordes, i que probablement en un instrument afinat com la viola és més possible, però també jo penso que aquests acords tan seguits és probable que es poguessin interpretar arpegiadament, és a dir, que Valls escrigués l'acord i que no necessàriament hagués de coincidir cada nota amb una corda. No sé, és un tema.
no està clar. I, de fet, també hi ha una altra qüestió que volia remarcar, i és que en aquella època, a l'època de Valls, a l'època del barroc, les coses no estaven tan establertes com les tenim avui en dia. Hi havia una llibertat de fer, una llibertat de pensar. És a dir, per exemple, els violons es tocaven, podien ser de gamba o d'espatlla, l'arc es podia agafar per sobre, es podia agafar per sota. Això, hi ha iconografia molt diversa que queda claríssim que hi ha gent que toca amb l'arc agafat com avui s'agafa la viola de gamba, o amb l'arc agafat per sobre com s'agafaria el violí. Instruments de 4, de 5 cordes, l'afinació per quintes sempre, bueno, no, depèn de com, si una peça tenia bemolls, doncs, feien escordatura i no tocaven amb un la i un mi naturals, baixaven a sol i re i així podien fer el la i el mi bemolls amb el primer dit. I això era gent molt pràctica i que no estaven encasillats com ho estem nosaltres avui en dia. Nosaltres tenim una definició gairebé inequívoca de tot, eh? Vull dir, sabem exactament què vol dir què i com es toca cada instrument i com s'afina i tal. Jo crec que quan entrem en aquest món s'ha de veure amb una mica més de... amb una perspectiva més flexible. Uh-huh. Sí, sí. És una llàstima que els interlocutors, la gent del públic, no pugui, diguem-ne, matisar i que jo em limito una mica el que llegeixo, perquè es podria aquí setar un debat interessant, uns comentaris, un canvi d'impressions interessant. De manera, si algú vol escriure alguna cosa més, endavant, eh? Jo subratllaria que m'ha cridat una vegada més també l'atenció dels teus comentaris, la intervenció, diguem-ne, que tu has atribuït una mica gairebé culpabilitzat, Stradivari, diguem-ne, d'aquest, diguem-ne, instrument de compromís entre el baix i el tenor, i gairebé, no sé, potser en ell estigui l'origen, diguem-ne, de la progressiva desaparició del tenor. En fi, jo crec que no és així per l'època, però, en fi, potser estaria en aquell moment, no?, de la decaiguda d'aquest instrument. Perquè la pregunta és, creus que decau per qüestions estrictament pràctiques? Sí, jo crec que sí. O sigui, és una qüestió... si veiem la definició que fa Quants, que diu el violoncel·lista ha de tenir dos instruments, només pensar que has de tenir dos instruments d'aquestes dimensions, que has d'anar amunt i avall amb ells en funció del que hagis de tocar. És cert que els instruments de 75 centímetres, com el que dic d'Stradivari, ja s'havien fet en alguns lutiers del segle XVII, però no eren els instruments més populars. I és cert també que contemporani a Stradivari hi ha Francisquello, que és un Francesco Alborea, violoncel·lista napolità, que passa per ser el primer que hi va inventar la tècnica del polze. La tècnica del polze és una tècnica molt important, actualment és bàsica pel violoncel, i simplement és una tècnica que permet que un instrument que necessita un digitat cromàtic, com és el violoncel, que vol dir que cada dit fa un semitó de l'escala, a l'incorporar el polze pot passar a fer un digitat diatònic exactament igual com fan els violins. Per tant, d'alguna manera, agilitza l'instrument. Jo crec que això va permetre la introducció de la tècnica del polze, que comença a la primera meitat del segle XVIII, però que no s'estandarditza, no s'escampa, no queda oficialitzada fins a principis del segle XIX amb l'establiment dels MET, de la metodologia acadèmica, el Conservatori de París, els Duport, etc. Mentre aquesta tècnica no es va acabar d'expandir del tot, jo crec que hi va haver una convivència entre instruments de 4 cordes i la tècnica del polze amb instruments tenors i amb instruments de 5 cordes també aplicant la tècnica del polze. Per exemple, hi ha qui sosté, per exemple, Christopher Banting sosté que Boccherini, que tenia en el seu inventari, tenia un violoncello. Aquest violoncello era un violoncello piccolo de 5 cordes que Boccherini tocava segur amb la tècnica del polze perquè els patrons dels seus digitats així ho indiquen,
però, clar, tocava, no tocava, tocava una quinta més enrere, no tocava dalt de tot del batedor. Per tant, vull dir que el fet que aquesta tècnica es anés desenvolupant va permetre que els violoncel·listes no necessitessin una corda mi per tocar aquelles notes. I amb un sol instrument, i a més un instrument d'unes dimensions una mica més petites, com aquest, com és l'instrument d'Stradivari, doncs va permetre que el que era el violó baix doncs ocupés també, anés ocupant gradualment la part del tenor. I al segle XIX, definitivament, el violó tenor desapareix. Molt bé, doncs jo crec que no hi ha més preguntes en aquests moments. La frase ha sigut molt lapidària, eh? El violó tenor desapareix. No volia acabar així, no? Però, en fi, una vegada més, moltes gràcies. Jo no sé si hi ha algú més que vulgui intervenir, última oportunitat. Si no és així, veig que també tant el Xavier com el Nuno et donen les gràcies. Te les transmeto. Gràcies, Xavier, gràcies, Nuno, també. Us les tornem. I gràcies a tots els assistents. Gràcies, Lluís, per la teva amabilitat, per la teva paciència, per la teva claredat. Jo diria també, convido a tots els presents i a tu també, que per quan tota aquesta pandèmia estigui més avall i ens puguem veure físicament, trobar físicament a l'institut i diguem-ne, poder convidar tothom a un debat presencial, parlant uns amb altres i tenir una conversa més fluida, convidats esteu, i que ho farem, que queda en peu. Per tant, no és un gràcies i adéu, sinó gràcies i fins ben aviat. I veig que hi ha aquí gent que s'afegeixen en aquests desitjos i jo crec que ho farem, que ho farem i que tindrem l'oportunitat de tornar a parlar de tot això amb més fluïdesa. Moltes gràcies a tothom i tancarem aquí la sessió. Moltes gràcies a tothom per l'assistència.